Hola, bona tarda a tothom, com esteu? Benvinguts a aquest nou webinar del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, dintre del cicle ja conegut Webinar Comerç, on presentarem la nova línia d'ajuts a la restauració. Ens acompanyen, com podeu veure, la Montse Vilalta, directora general de Comerç. Montse, bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. I la Marta Raurell, cap de l'àrea de comerç del CECAM. Marta, què tal? Hola, bona tarda. Bé, doncs serà un webinar ràpid. La Montse i la Marta compartiran una breu presentació. Després intentarem recollir els dubtes que tingueu. Ja sabeu que teniu l'apartat de chat per exposar allò que vulgueu de manera oberta, però sí que us demanem que si teniu alguna pregunta que voleu que intentem formular després, aquesta pregunta la vehiculeu a través de l'apartat de preguntes que teniu a la part inferior de la pantalla. Per tant, dir-vos, això sí, el webinar l'estem gravant i el trobareu al web del Consorci de Comerç i Artesania i Moda, segurament a partir de demà al matí. Directora Marta, quan vulgueu. Moltes gràcies, Joan, i bé, bona tarda a tothom i gràcies per voler compartir aquesta sessió informativa. Aquesta és una sessió en la qual us presentem la nova línia d'incentius a bars, cafeteries i restaurants. És una... Passo. Bé, aquesta és una línia d'ajut que l'objectiu és dotar d'un ajut d'una subvenció en aquelles bars, cafeteries o restaurants que van haver de tancar i, per tant, van veure limitada la seva activitat de negoci. Perdoneu. Bueno, es van veure limitats per la seva activitat arran de la resolució per tal de pal·liar les mesures de la Covid-19. I, per tant, és una línia que els beneficiaris són professionals autònoms i pimes, i aquests autònoms i pimes han d'estar donats d'alta de les activitats de restauració i, com deia abans, han d'haver estat obligades a tancar en base a la resolució. Val? Aquesta és la segona convocatòria. Com bé sabeu, hi va haver una primera convocatòria per al tancament de 15 dies de 1.500 euros. En aquesta primera convocatòria, que ja a hores d'ara ja estan resolts i, com a màxim, demà es penjarà l'últim llistat de resolució dels beneficiaris a la pàgina del Consorci, del CECAM. Hi va haver aquesta primera convocatòria. Ara surt la segona convocatòria que s'obrirà a partir de dilluns i estarà oberta fins a final d'any. I en aquesta segona convocatòria s'atorgarà un ajut de 2.000 euros a aquelles activitats de restauració, bars i cafeteries que van haver d'estar tancats durant els 15 dies més 10, per tant, durant 25 dies següents, un ajut de 2.000 euros més dels 1.500 euros que ja s'han atorgat a la primera convocatòria, i els qui ja heu estat beneficiaris i, per tant, heu cobrat o esteu a punt de cobrar aquests 1.500 euros, en aquesta segona convocatòria no caldrà que feu cap sol·licitud, sinó que directament hi haurà un ingrés en el compte que ja va sorgir, ja es va incorporar en la primera convocatòria, hi haurà un ingrés directe de 2.000 euros en el compte. Aquells que per la raó que sigui no vau poder sol·licitar en primera convocatòria els 1.500 euros, haureu de fer una sol·licitud en aquesta segona convocatòria i serà una sol·licitud de 2.000 euros. Bé, el que... Correcte, dels 1.500 euros, llavors aquesta segona convocatòria seran 2.000 euros. Bé, aquells que ja heu sol·licitat en primera convocatòria no caldrà sol·licitud i, per tant, hi haurà un ingrés automàtic en el vostre compte, i aquells que no hagueu fet la primera convocatòria, hagueu sol·licitat en primera convocatòria, haureu de fer sol·licitud de la segona convocatòria de 2.000 euros per tal de gaudir d'aquests recursos.
Com ho fem? Doncs s'han de sol·licitar, aquells que hagin de sol·licitar ho han de fer a través del canal empresa o bé a través del web del Consorci o bé a través del web del Departament d'Empresa i Coneixement. Qualsevol de les tres vies d'accés van a petar a la sol·licitud i aquesta sol·licitud doncs, caldrà baixar-la, emplenar-la i enviar-la. En tot cas, Marta, si et sembla, expliques la sol·licitud per aquells que hagin, només per aquells que hagin de fer la sol·licitud. Perfecte, directora, gràcies. Com molt bé ha dit la directora, això només és pels que hagueu de sol·licitar aquesta segona convocatòria perquè, pel motiu que fos, no haguéssiu entrat a la primera convocatòria. Nosaltres, el Joan us compartirà en el xat del TECAM, on estan penjat totes les resolucions. Ja tenim 7 resolucions penjades, falta la 8ª, que en breu, avui, màxim demà, la tindreu penjada, que podreu veure si realment heu sigut beneficiaris o no. Però com podeu ser? Perquè aquesta és la pregunta, evidentment, que se'ns ha fet en tots els webinars que hem anat fent. Com puc saber jo si he estat beneficiari? Per tant, si pues, ho mires en aquestes resolucions que sortiran a la web del CECAM, tots els que heu demanat a la primera convocatòria, a part, heu rebut una notificació, però a part, perquè quedi clar, en aquell mail de contacte que ens vau posar, us enviarem un mail personalitzat dient heu set beneficiaris, per tant, no cal que entreu. Aquesta explicació de com omplir el formulari només és per a aquelles persones que realment no van sol·licitar la primera convocatòria i que és el primer cop que ens demanen i que, per tant, el que fan és, entre cometes, demanar per aquests 2.000 euros d'aquesta segona convocatòria. Un cop us hagueu baixat el formulari, veureu que us demana si sou persona física o persona jurídica, ho podeu signar o a través de certificat digital o si sou persona física també amb ID mòbil i les dades que demana aquest formulari, la raó social, les dades d'identificació del representant, l'adreça d'aquest representant, etc etc. Són dades, els vermells són els camps obligatoris, els altres no cal. Ui, al revés, si us plau, directora. Perfecte. Llavors, què us demanem? Que ens doneu les dades d'informació. És important. No sé si algú de vosaltres que demanarà aquesta segona convocatòria va entrar o va intentar la primera i pel que fos no va acabar sol·licitant-ho. A la primera sí que es demanaven les fotos de l'interior i de l'exterior. En aquesta ho hem simplificat. I només us demanarem l'epígraf de l'IAE, el nom de l'establiment, l'adreça, població, si esteu en un centre comercial o no, i el nombre de treballadors, les fotos. Evidentment, a posteriori hi haurà una verificació, un pla de verificació, per tant, el que ens esteu dient aquí s'ha de complir, està claríssim. Llavors, directament... El que ens heu de dir és que ho feu per aquesta d'això i posar-nos el títol de l'activitat. És a dir, jo sóc un restaurant, sóc un bar, sóc una cafeteria, etc etc. Passem, si us plau, perfecte. Què us demanem aquí? Que ens digueu sí o no si heu rebut altres subvencions o heu demanat altres subvencions, heu rebut o heu demanat. Si dieu que sí, s'us obrirà un petit quadre en què ens haureu dit, per exemple, ara m'ho estic inventant, doncs jo he rebut o he sol·licitat l'ajut d'autònoms de la Generalitat o he demanat qualsevol altre ajut. Simplement us ho demanem a títol informatiu, que ens fiqueu la quantitat que heu rebut o heu demanat i ho tirem endavant al vostre compte bancari. I ja entrem en el tema de la declaració responsable. Aquí, sota la vostra responsabilitat, marcareu si compliu tots aquests requisits. Us els llegiu, són estàndards, d'acord? Aquí, després d'aquesta declaració responsable genèrica, passem a una declaració específica, que compliu els requisits d'aquestes bases, és a dir, que realment sou establiments que veu estar obligats al tancament en base a les diferents resolucions i que, per exemple, en el cas de ser fundació, s'ha adaptat, compliu que, per exemple, realment sou una fundació essencial ni de lucre, que teniu una IAE de restauració, etc. Tirem endavant, si us plau, la protecció de dades, valideu el formulari, el deseu i el pengeu. I ja està. Però repetim, això és molt important,
només per a aquells que no hagueu rebut la primera convocatòria, que no hagueu set beneficiaris, l'hagueu pagat o sortiu a la resolució. Nosaltres estem anant tan ràpidament possible per poder pagar-lo abans possible. D'acord? I, per tant, mireu-vos a la resolució. Si sou beneficiari, hem fet tot aquest procediment de simplificació administrativa perquè no calgui que torneu a entrar una sol·licitud per demanar per lo mateix, per demanar per els 15 dies més 10 que hi van haver de pròrrogues. Quan s'obrirà aquesta sol·licituds. El dilluns dia 21 a les 12 ja podran entrar aquesta gent que no va entrar a la primera convocatòria, podreu demanar la sol·licitud i estarà obert fins al dia 30 del 12, el 30 de desembre, a les 2. Se us notificaré a través del tauler electrònic de la Generalitat i un cop s'hagi verificat aquesta sol·licitud i sigui correcta, directament se'us farà l'ingrés d'aquest pagament de 2.000 euros. D'acord? Què passa? A través de la pàgina web del CECAM, demà, com molt bé ha dit el Joan, trobareu aquest webinar penjat. Hi ha unes facs amb totes les preguntes freqüents. Allà trobareu totes les respostes a tots els dubtes que aquest és l'escenari concret perquè ara ens els poseu a les preguntes intentarem contestar. Si no ho poguéssim fer, o aneu a les facs i si realment és un cas molt concret, doncs també teniu a la vostra disposició aquesta adreça de mail comerc@gencat.cat on us respondrem amb la major brevetat possible. Directora, tens el micro tancat. No, gràcies. No, gràcies, Marta. Simplement recordar, hem fet un exercici important de simplificació administrativa i, per tant, sobretot, tots aquells beneficiaris de la primera línia, la primera convocatòria, que ja heu cobrat o estigueu a punt de cobrar o podeu entrar a la web del Consorci, del CECAM, i veureu allà si heu estat beneficiaris d'aquesta primera convocatòria. Si no, espereu a demà, que sortirà l'última resolució demà i podreu saber si heu estat beneficiaris de la primera convocatòria. Tots aquests que hagueu sigut beneficiaris no heu de tornar a sol·licitar. Això és molt important i ho repetim moltes vegades. Els qui no hagin fet la sol·licitud, la primera convocatòria, sí que hauran de fer sol·licitud en aquesta segona convocatòria. I, a més, tindran prioritat perquè van ser empreses que no van poder entrar pel que fos, tot i que va estar obert 8 dies i va poder entrar pràcticament tothom. Però, en tot cas, sempre hi ha algun cas, pel que sigui, que no va poder entrar i, per tant, en aquesta segona convocatòria tindrà prioritat. Aquí hem fet esforços importants per simplificar-ho. Us vam dir que hi hauria d'haver justificació a la primera convocatòria. No s'ha necessitat justificació, no s'han fet requeriments. A la primera convocatòria s'ha fet l'ingrés directe dels 1.500 euros. En aquesta segona convocatòria ja l'hem tret modificant les bases de la primera perquè pugui ser encara més fàcil i, per tant, no caldrà ni fer la sol·licitud i les sol·licituds que s'hagin de fer a aquesta segona convocatòria, com heu vist, són sol·licituds que no caldrà fotografies, simplement caldrà emplenar aquesta sol·licitud. Ara bé, tinguem en compte que aquesta sol·licitud incorpora declaració responsable. Per tant, és seriós llegir què està dient allò que estem signant com a declaració responsable, perquè després d'aquestes, tots els expedients, després van amb un pla de verificació i, per tant, el que es fa és verificar que allò que responsablement s'ha declarat és correcte i, per tant, aquí cal tenir en compte tot el procés fins al final. Un altre element d'agilitat que també s'ha incorporat és el pagament dels ajuts. Han estat fent a mesura que s'han anat resolent els ajuts. I, per tant, molts de vosaltres ja heu rebut l'ingrés a compte i el l'hagueu rebut, el rebreu en breu, passarà el pagament molt ràpid dels 1.500 euros primers. Em repeteixo un altre cop en el que dèiem de les facs. Penseu que hi ha milers i milers i milers d'expedients
I, per tant, per això hem fet unes FAQs, per això pengem aquest webinar, perquè sí que us agrairem, si us plau, que tot el que es pugui resoldre a través de les FAQs ho pugueu resoldre, per poder alliberar al màxim possible doncs, les persones que es puguin anar fent, que puguin anar fent expedients. A partir d'aquí hi ha casuística. Hi ha una casuística important, que és aquell establiment que en aquesta segona convocatòria no només hi ha centres comercials, no només hi ha restauració, sinó també és una convocatòria que entra en centres d'estètica, una convocatòria que entra en centres comercials, oci nocturn i espais d'oci infantils. Exactament. Els infantils privats. Per tant, en aquesta segona convocatòria, la Marta deia que aquesta convocatòria és compatible amb qualsevol altre ajut que s'hagi atorgat de la Generalitat o no de la Generalitat, excepte els de la pròpia convocatòria, que són aquestes que hem dit, restaurants, bars, cafeteries, centres d'estètica, centres comercials, oci nocturn i oci infantil. Aleshores, si una empresa de restauració està dintre, o bar o cafeteria, està dins d'un centre comercial, en aquesta segona convocatòria haurà d'escollir si es vol acollir a la subvenció d'establiment de centre comercial que ha hagut de tancar o s'acull a la subvenció de restaurant, de restauració cafeteria bar. Això vol dir que l'ajut de centre comercial, donat que ha estat tancat més temps, és un ajut de 3.000 euros i el del restaurant és un ajut de 2.000 euros. En el cas de que aquesta empresa que estigui a centre comercial, un restaurant que estigui a centre comercial, ja hagi estat beneficiari de la primera convocatòria i, per tant, ja tingui 1.500 euros i, per tant, se li atorgaria directament els 2.000 euros, se li ingressarien en compte, si vol escollir acollir-se a l'ajut de centre comercial, haurà de renunciar a l'ajut directe dels 2.000 euros i, per tant, haurà de sol·licitar per centre comercial, per establiment de centre comercial, aquests 3.000 euros. Per fer això, la renúncia s'haurà de fer, Marta, a través del... És a dir, del portal de tràmits d'una petició genèrica. Nosaltres enviarem, és a dir, heu rebut un missatge a través de l'Etauler, però alhora, demà, us enviarem un mailing a tots els beneficiaris de la primera. També ho heu pogut mirar a través de les resolucions de la web del CECAM. El Joan us penjarà el link on estan les 7 resolucions penjades. En aquest mail que us farem personalitzat a tots els beneficiaris, us direm, en aquest cas que deia la directora, jo puc ser un restaurant o un bar que estic en un centre comercial i prefereixo, entre cometes, renunciar a aquesta segona convocatòria automàtica de restaurants i vull entrar per centre comercial, a través d'aquesta petició genèrica, l'omplieu, dieu jo soc tant, aquest és el meu codi d'expedient, vull renunciar perquè entraré per centres comercials i llavors feu la sol·licitud dins d'aquesta línia que s'obrirà el dilluns per centre comercial. Molt bé. Joan, hi ha preguntes, no? Potser deixem de compartir pantalla? Sí, perdó. Vull. Gràcies. Intentem. Tenim un munt de preguntes. Jo m'he apuntat algunes que s'anaven repetint. Si poguéssiu repetir el tema de la incompatibilitat, és a dir, aquesta línia d'ajuts és incompatible amb oci nocturn? D'acord. És a dir, tu en aquesta segona convocatòria només pots presentar una sola sol·licitud per NIF. Llavors has d'escollir si tu, per dir alguna cosa, tens doble alguna activitat, tens diversos NIFs, tu has d'escollir i ja has entrat per la primera convocatòria i se t'ha concedit i tu dius, pues jo és que jo també tinc una activitat d'oci nocturn i realment he presentat sol·licitud per oci nocturn, ens has de fer la renúncia a aquesta sol·licitud automàtica que nosaltres directament et pagaríem els 2.000 euros. El que no cobraràs seran els 1.500 més 2.000 més la part d'oci nocturn. En aquesta segona convocatòria, com ha dit la directora, hi ha
restauració, centres d'estètica, parcs infantils privats i oci nocturn, has d'escollir, només pots presentar una sola sol·licitud. Llavors, a través d'aquesta petició genèrica, ens dius, no, jo renuncio a aquesta sol·licitud automàtica que em fareu directament des del FECAM, ¿vale? Perquè presento per oci nocturn o presento per, jo què sé, parc infantil privat, si algú tingués la doble activitat, eh? Perquè ens entenguem. Res a veure, Marta, perquè, per aclarir-ho, perquè hi havia alguna qüestió, sí. Amb els ajuts autònoms o el registre autònoms... És compatible, és a dir, preferim repetir-ho encara que sigui més d'una vegada, és compatible amb els ajuts d'autònoms. Són compatibles amb els ajuts que nosaltres vam donar a l'abril a tot el comerç. Són compatibles amb ajuts com, per exemple, que es van donar via Consell Comarcal de Segrià a la gent de Lleida i els 6 municipis que van tancar. És a dir, és compatible amb tot. L'única incompatibilitat que hi hauria és dins d'aquesta mateixa segona convocatòria, que només podeu fer una sol·licitud per NIF. És a dir, si vosaltres teniu diversos restaurants o diversos bars o diverses cafeteries, però sou només un NIF, només podeu presentar una sol·licitud en el cas de que no ho haguéssiu fet. Si no, no feu res. Hem fet tot aquest procediment de simplificació administrativa per no fer-vos de tornar a demanar una sol·licitud amb les mateixes casuística de la primera. Així tot anirà molt més ràpid i vosaltres cobrareu molt més ràpid, que és el que realment a tothom volem. Hi ha una qüestió molt, molt, molt senzilla, però que és rellevant i crec que val la pena dir-ho. Perquè hi havia algunes preguntes també en el chat que feien referència. Jo he mantingut l'activitat a través del delivery i el takeaway. Soc beneficiari? Sí, ets beneficiari. Directament, que quedi clar. Encara que tu hagis fet takeaway o recollida, ets beneficiari, perquè, entre cometes, vas tenir de tancar. No hi ha cap problema. En el cas d'un... Intento, Tenim sí. 70 preguntes en cua, però alguna que es pugui identificar així de manera clara. En el cas d'un pub que va demanar la primera subvenció com a local de restauració i ha demanat la segona com a oci nocturn, ha de fer el tràmit de renunciar a aquesta segona? Evidentment, si és beneficiari d'oci nocturn, que té aquesta doble IAE, ha de renunciar, sempre i quan vulgui renunciar a lo d'oci nocturn. Llavors, si no, automàticament li donaríem la segona. Però sí que ens ha de presentar aquesta petició genèrica dient, escolteu, jo ja he entrat, resoldrem, o si nocturn també ho resoldrem el abans possible, com dèiem abans, són milers i milers d'expedients i de seguida que puguem també farem aquesta resolució de tots els expedients d'oci nocturn que ens hagin entrat fins al moment. Oci nocturn, com sabeu, també està obert fins al 30 de desembre i almenys les que ens han entrat fins aquest divendres intentarem fer-ho amb la major brevetat possible. Ja en tenim moltes de valorades. Alguns de vosaltres que teniu oci nocturn o que hi ha hagut aquest doble, i heu vist inclús que us hem trucat per ser més àgils si teníem algun dubte, algun problema, o no veiem clar alguna cosa, que us hem demanat en alguns que ens aportéssim llicència via el telèfon o el que sigui. Per tant, de seguida que ho anem resolent, ho anirem penjant. El Joan em sembla que us ha penjat aquest link, és important, de la web del FECAM, on ja hi ha les 7 resolucions, només en falta una, que com a màxim estarà penjada demà, i que allà podeu comprovar directament si sou o no beneficiaris. Per tant, si heu o no d'entrar a aquesta sol·licitud, si ja s'us ha donat, a veure, si per alguna cosa no veu ser beneficiaris de la primera, tampoc cal que entreu sol·licitud per la segona, perquè la casuística, els requisits són exactament els mateixos. Si per qualsevol motiu no ho veu ser, entre cometes, tampoc ho sereu d'aquesta segona. Si vosaltres, per dir alguna cosa, això és una pregunta que no sé si està aquí, Joan, però com que ens ha sortit amb els altres webinars que hem fet, jo no estic d'acord. Home, evidentment no us hem tancat la porta. Sempre podeu presentar un recurs d'alçada dient, escolta'm, o no estava ben feta la sol·licitud o realment d'això, jo sí que era beneficiari. Si aquest recurs d'alçada, entre cometes, s'admet, directament sereu beneficiaris de la primera
convocatòria i automàticament també de la segona. Si no, no, evidentment, perquè no compliu els requisits. Una cosa, Joan. Entenem els establiments de restauració, cafeteria i bar que estiguin a centres comercials o recintes comercials, eh? Si estan en una galeria comercial o estan en un museu o estan en altres llocs, no, eh? Perquè la resolució fixava exactament aquells establiments dintre d'un centre comercial que no fossin establiments amb productes essencials o serveis essencials, i també tenien i tots aquells establiments que no tenen accés des de via pública. És a dir, un bar, restaurant, cafeteria d'un centre comercial que té accés des de via pública no ha hagut de tancar i, per tant, no pot entrar com a establiment de centre comercial. Pot entrar com a establiment de restauració, però no com a l'ajut de centres comercials. Repeteixo perquè va sortint i algú mateix doncs, va responent que també està bé, eh? Els que ja heu cobrat els 1.500 o sou beneficiaris de la primera convocatòria, no feu res, no feu res. Se us abonarà automàticament a compte, automàticament 2.000 euros. Els que us heu donat d'alta del registre d'autònoms, no passa res. Això és treball, nosaltres som empresa i tot és compatible als ajuts que s'hagin atorgat, eh? Estava parlant fa un moment, directora, de les tipologies de beneficiaris. I teníem algunes preguntes, una sobre forns amb degustació, quin és el criteri per saber si pot o no ser beneficiari. I en la mateixa línia hi havia una qüestió sobre un hotel amb restaurant. És a dir, els forns, si tenen IAE de bar o cafeteria, són beneficiaris. Si no, no. El restaurant d'hotel, que no va tancar, no és beneficiari, està clar. Si vau fer la primera convocatòria, cobreu 1.500 i ara cobrareu 2.000. Total, 3.500 euros. Ho vaig dient perquè va sortint recurrentment. Gràcies. Tres preguntes molt concretes i molt d'operativa, però que també ens hem trobat aquests dies. S'ha de presentar factures després? No. S'ha de posar... No s'ha de justificar. És a dir, simplificació administrativa, hem fet aquest gran esforç que hem dit, no haureu de justificar res. És a dir, directament els 1.500 se us han ingressat sense cap tipus de justificació i aquests 2.000 se us ingressaran directament sense cap tipus de justificació. S'ha d'enviar... Sí que és possible, perdó, disculpa, Joan, hi haurà aquest pla de verificació i alguns anireu a verificació, però no haureu de presentar factures en aquesta segona convocatòria. Simplement ens haureu de demostrar que heu tancat, per dir alguna cosa, que és molt fàcil. I si he estat beneficiari de la primera ajuda, no he de fer res per optar a la segona, però si no ho he estat i presento la sol·licitud a la segona, he de posar fotografies de... No, en aquesta segona convocatòria no us demanarem les fotografies. Simplement us demanarem que ens fiqueu a l'epígraf de l'IAE, que en aquell formulari que us hem explicat abans, que us hem... Si heu seguit i si no, us demà, com molt bé ha dit el Joan, ja estarà penjat aquest webinar a la web del CECAM, trobareu, podeu mirar el formulari senzill, eh? Nom, raó social, etcètera, etcètera, i tota la informació. Alguna cosa que tinguem dubte, us truquem, us enviem un mail o el que sigui, però no haureu de penjar les fotografies. I llavors, també en aquesta línia més operativa, Marta, ens preguntaven sobre la signatura. És a dir, es pot signar amb certificat digital? Correcte. O Midecat Mòbil, aquelles persones físiques que no tinguin certificat digital. I en l'apartat on ens pregunten pel número de treballadors, és en l'actualitat? El formulari crec que pregunta pel número de treballadors de l'empresa, potser? És a dir, a l'oci nocturn sí que és una casuística que es paga dos diferents imports en funció del número de treballadors. En aquest cas, en aquest webinar de restauració, és independent el número de treballadors. Els beneficiaris, com ha dit la directora, són autònoms i pimes. Si tu ets un autònom i una pime, tu fiques el número de treballadors, però és a nivell estadístic i prou. Perfecte, gràcies, Marta. Vaig mirant. Un empresari ens deia, tinc un pub i tinc un bar. I he presentat sol·licitud pel pub. Vale.
Clar, si el NIF de l'empresa és el mateix, no pot demanar. Aquest és el cas. En aquest cas, la primera, com a bar, si se t'ha concedit, que entenc que és aquesta casuística, endavant. La del PAP, si tot compleix, en breu rebràs la resolució conforme se t'ha concedit o se t'ha admès, en aquest cas entenem que sí, que serà admès. Llavors, tu sí que en aquesta casuística ens hauràs de presentar a través d'això de tràmits, petició genèrica de tràmits de la Generalitat de Catalunya, una renúncia a aquesta segona concessió automàtica de 2.000 euros per restauració. Disculpa'm, si és que realment hi vols renunciar, tu tens la potestat de dir jo prefereixo els diners de bar o prefereixo els diners d'oci nocturn. Clar, per l'import que és, sembla clar, però evidentment cadascú pot fer com si algú digués jo sóc un bar o un restaurant o una cafeteria, però no vull aquests segons 2.000, doncs també feu petició genèrica i no us farem l'ingrés, està clar, eh? I evidentment és una sol·licitud per cada local. Per NIF, eh? No, per cada NIF, eh? Cada NIF és una sol·licitud, no per autònoms. Els autònoms és una línia d'ajuts que la podeu explorar a treball, però no a empresa. Una molt fàcil, sí, amb DNI electrònic podeu signar, eh, també. La previsió del pagament de la primera i de la segona, ens pregunten. L'abans possible. Aquí us demanem el màxim, entre cometes, de suport vostre. Si, entre cometes, no tenim que tota aquesta feina de gent que per dir alguna cosa entrés aquesta segona sol·licitud sense tenir-ho que fer, són tot expedients que s'han de revisar. Quan més, entre cometes, fàcil ho tinguem, més ràpid pagarem. Com us hem dit, les resolucions demà quedaran totes fetes i pagarem lo abans possible, està clar. Un segon, eh? No cal. Hi ha algunes preguntes on ens demanen si, crec també per antecedents anteriors de la primera convocatòria que vam treure, si s'han de justificar les pèrdues, una baixada en les vendes... No, en aquest cas, aquesta casuística no entra. No entra. No cal justificar. Directament, quan us concedim la condició de beneficiari, cobreu. Aquí tornem amb el mateix. Si és una SL, també els autònoms que la integren poden demanar l'ajut? Ha de ser pel titular de l'activitat. Titular de l'activitat. Hi ha una pregunta, perdó, Joan, que diu quines són les causes per no haver entrat a la primera convocatòria. A veure, en aquelles que s'han inadmès, en la resolució que s'ha penjat inadmès, s'explica el per què no es van admetre. En aquells casos que no estigueu d'acord, podeu presentar un recurs, està claríssim. I si aquest recurs, en el cas que fos, entre cometes, positiu i que tinguéssiu raó, directament us concediríem la primera convocatòria i automàticament seríeu beneficiaris de la segona. Ja ho hem dit, però per insistir, perquè crec que és una casuística que es repeteix. Som un bar, cada dia fem activitat de bar-cafeteria i a la nit és bar de copes. Hem demanat la primera convocatòria de restaurants i la segona d'oci nocturn. Són incompatibles? Hem de fer alguna cosa? Sí, ho repetim. Si realment teniu el doble IAE i teniu de bar normal o de cafeteria i d'oci nocturn i heu demanat pels dos cantons, és a dir, a la primera cap problema, aquests 1.500, però sí que són incompatibles aquests 2.000 euros amb els, diguem que teniu menys de 10 treballadors, amb els 10.000 d'oci nocturn. Aquí sí que heu de triar i què heu de fer. Si voleu renunciar als 2.000 a través de petició genèrica de tràmit GenCat, ens heu de dir, jo renuncio. Ho torno a explicar. Amb la major brevetat possible traurem la resolució d'oci nocturn perquè pugueu també saber si en sou o no beneficiaris. No tardarem gaire. Moltes gràcies, Marta. Si tinc... Recordem que no cal justificar, que això ja ho vam dir. No cal justificar, no hi haurà justificació de la primera, que hi ha l'ingrés directe. Els qui sou beneficiaris, molts ja heu cobrat i en molt poc temps cobrareu els 1.500 euros de la primera convocatòria. A la segona convocatòria hi haurà pressupost per tothom i, de fet, prioritat per aquells que no van poder, pel que sigui,
accedir a la sol·licitud de la primera convocatòria. Algú demana IAE o CNAE. No, no, nosaltres us demanem l'epígraf de l'IAE. No estem demanant en cap cas CNAE, eh? També ens tornaven a preguntar si és compatible amb l'ajut d'autònoms. Sí. Sí, res a veure, són independents. Compatibles, eh? Sí, totalment compatibles. És que no sortim en cap de les resolucions, com podem saber el motiu? Home, en les 7 primeres o en la 8a heu de sortir. Si no, és que no heu sol·licitat o que hi va haver algun error. Però amb les 8 cobrirem totes les sol·licituds entrades. Jo ara estic tornant a compartir l'enllaç a les resolucions que l'hem anat posant. Gràcies, Joan. Ho estàs seguint ara. Ara teniu l'enllaç aquí compartit. M'han entrat preguntes. Moltes es repeteixen de coses que ja heu anat contestant. Un dels requisits que es demanen és tenir la prevenció de riscos laborals. Tenim un bar que no té treballadors i no estem obligats a tenir la prevenció de riscos laborals. Entenc que podem demanar la subvenció. Correcte. Sí. Que es compli, que compliu, aquelles que siguin. I si no esteu obligats... Vale. Sí. Bàsicament hi ha moltes preguntes sobre aquesta... Hi ha una pregunta que diu, perdoneu-me, que se li ha denegat per exhauriment de pressupost. De moment no hem denegat cap de la primera convocatòria per exhauriment de pressupost. Es cobriran totes. Llavors, si se li ha denegat és perquè no complia requisits. Sí, i diu, he de tornar a demanar, home, si no complia requisits a la primera, tampoc complirà requisits a la segona. Si és una casuística molt concreta i tens algun dubte, envia'ns un mail a l'adreça aquella que us hem posat de comerc@gencat.cat. Però per exhauriment de pressupost, de moment, no. Això és important perquè per treure por, no, suposo. Correcte. És a dir, no hem d'estar tots pendents quan surti la convocatòria de ser el primer que presenti per por que s'acabi. És correcte. Correcte. És que, com molt bé ha dit la directora, hi haurà diners en aquesta segona convocatòria. Són molts milions que s'han posat a sobre la taula i realment només cal sol·licitar aquells que no sol·licitéssiu en la primera. És important. Així serem molt més àgils a l'hora de verificar i a l'hora de pagar, que és tot, que en definitiva és el que tots volem. Autònoms col·laboradors no entren, això ja ho hem dit, però ens tornava a entrar. És a dir, ha de ser el qui té l'ús del local, no? El recurs... Perdó, hi hauran 8 resolucions, repetim, eh? Hi hauran 8 resolucions, per tant, fins que no surti la 8a, encara, la 8a sortirà demà. A partir de l'última resolució, la 8a és l'última i, per tant, aquests seran els beneficiaris, són els que hauran estat beneficiaris de la primera convocatòria. Una empresa que diu que té un parc infantil privat i alhora té un bar, demana quan sortirà. Farem aquesta resolució d'oci nocturn que inclou també parcs infantils privats, és a dir, discoteques, karaokes, parcs infantils privats, en breu, la setmana que ve, si pot ser principis, no serà finals, per dir alguna cosa, ja publicarem la resolució perquè tothom pugui saber si ha tingut o no ha estat beneficiari. Però, en aquest cas, heu de tenir el doble IAE, el de parc infantil i també el de bar, per poder optar als dos conceptes. Ja sé que dèiem que això és compatible amb els ajuts de treball d'autònoms, però hi ha una pregunta complementària que ens diu, a l'apartat altres ajuts, he de fer constar aquesta ajuda? Sí. En el formulari ho has d'informar, com a mínim. Sí, hi ha aquell formulari on us hem explicat. Heu demanat o heu set beneficiaris d'algun altre ajut? Si poseu sí, ens heu de dir l'ajut del Departament de Treball per Autònoms, tal quantitat, ja està. Tornem a repetir, això és una sol·licitud per NIF. Estem parlant de sol·licitud per NIF, no per autònom. El que sí, aquestes són compatibles amb els ajuts que treball pugui treure d'autònoms. I hi ha un cas concret on ens diuen que no van poder demanar la primera ajuda per tenir algun deute o algun tema
amb Seguretat Social, Agència Tributària, etc., però que ara aquest deute ja el tenen aixugat. Poden demanar la segona. Que demanin la segona, que demanin, que presentin sol·licitud, evidentment. Algú que s'acaba d'incorporar ens demana si penjarem la informació. I ho repetim, aquest webinar demà estarà penjat al web del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, i allà també teniu les FAQs on des de l'àrea de comerç han treballat per resoldre les principals qüestions que puguin sorgir-nos. Una cosa, aquells establiments que no han estat beneficiaris perquè no compleixen requisits, en la segona convocatòria tampoc seran beneficiaris si no compleixen requisits. Si compleixen els requisits, doncs, fantàstic. Exacte. Si són beneficiaris de la primera, ho repetim, ho heu dit tres o quatre vegades, però tornen a entrar preguntes. No cal que feu res per tal d'accedir a la segona. Hi ha algú que ens diu, si tinc pendent la resolució de la sol·licitud de la primera. La Marta ens ho deia, no? Falta encara només una llista de resolucions que estarà demà. Per tant, doncs mireu demà o al cap de setmana en l'enllaç que us hem anat compartint i el dilluns ho sabreu. Molt bé. Les dates de quan sortiran, es van repetint les preguntes. No sé, directora, pots afegir alguna cosa? Hi ha una duplicitat, una persona que diu que hi va haver una duplicitat, això ha passat, hi ha empreses que han entrat dues sol·licituds, llavors una sortirà denegada i l'altra, si compleix els requisits, estarà aprovada. Per tant, això, evidentment, el sistema ho detecta, les duplicitats. Perfecte. Les duplicitats que van identificades pel NIF. Sí. Recordem, començarà la setmana que ve, el dilluns s'obrirà convocatòria, si no m'equivoco, a partir de les 12, no, Marta? Correcte. I es tancarà el 30 de desembre, per tant, hi ha temps, però bé, doncs, els que hagueu de fer la sol·licitud, doncs, estarà oberta a partir de la setmana que ve. Repetim un altre cop, les FAQs resolen molts, molts problemes i molts dubtes. Si us plau, mireu-les bé i qualsevol altre tema, evidentment, a la vostra disposició. Molt bé. Doncs, si us sembla, de moment ho deixaríem aquí. El webinar disponible a l'hora de fer camp a partir de demà. Les FAQs, com deia ara la directora, sempre primer les FAQs i en última instància, si és una casuística molt específica que no està contestada ja, doncs el mail que us deia la Marta, comerc@gencat.cat. Marta, directora, moltes gràcies. Gràcies a tu, Joan. Gràcies. Bona tarda.